gener de 1901, Francesc Pi i Margall demanava al segle XX que naixia entre el brugit dels combats que en el futur el sostingués només per la llibertat dels pobles oprimits, per la redempció de tota mena d'esclaus, per la igualtat de tots els homes, mai en favor de la servitud ni de la tirania. No va ser pas així. Estem en aquests dies recordant, que em sembla una expressió més adequada que commemorant, l'inici amb la Primera Guerra Mundial de tot un segle de guerres que han vist produir-se més morts violentes, massacres i persecucions que en tota la resta de la història humana. Parlem breument de la Primera Guerra Mundial. Keynes ens ha recordat, per exemple, com va veure els polítics que decidien a París aquestes coses posats de quatre potes sobre mapes de territoris dels quals no havien sentit parlar mai, prenent decisions sobre pobles dels que no sabien res. Traçar unes fronteres significa prendre una decisió sobre la composició ètnica de l'Estat que estàs creant, cedint el govern a una ètnia majoritària a la qual s'encomanava la funció d'integrar les minories ètniques en el seu projecte de país. Això ha dut a prop de 100 anys de matances i de neteges ètniques, que és la forma més habitual d'aconseguir crear estats-nació homogenis sobre una base que podia i devia haver servit per constituir estats plurinacionals on els diversos grups convisquessin en pau. Keynes sostenia, per altra banda, que el creixement econòmic s'havia basat fins aleshores en unes convencions que acceptaven el dret dels capitalistes a fer-se amb una part majoritària dels guanys com una condició per al progrés de tots, però la guerra havia posat en evidència la falsedat d'aquest mite i deia Keynes: és possible que les classes treballadores no vulguin seguir més en aquesta renunciació. Els vencedors van ser incapaços d'entendre la necessitat de fer grans reformes i la conseqüència va ser, per una banda, el caos econòmic que va dur a la gran crisi dels anys 30 i, per altra, l'aparició de moviments de protesta social inspirats pel model de la Unió Soviètica contra els quals es van organitzar formes autoritàries de govern com el feixisme i el nazisme. Tot plegat, caos econòmic i crisi social, van estar entre els factors que van portar a l'inici de la Segona Guerra Mundial. De la Segona Guerra Mundial tenim una estimació de 66 milions de morts, però no ens recordem generalment d'afegir-hi els 2 milions d'alemanys morts en la gran operació de neteja ètnica que un cop acabada la guerra es va realitzar contra ells, a Polònia i Txecoslovàquia sobretot, com a conseqüència de l'article 13 dels acords de Potsdam que autoritzava l'expulsió en massa de les poblacions d'origen alemany sense importar que hagués estat establert en aquells territoris molts anys abans del conflicte. En acabar la Segona Guerra Mundial semblava estar-se preparant la tercera, adreçada ara contra la Unió Soviètica. No hi va haver Tercera Guerra Mundial, sinó que va ser reemplaçada per una nova i formidable invenció, la de la Guerra Freda. No és veritat que els russos volguessin conquerir el món, ni ho és que els nord-americans s'ho creguessin i volguessin defensar el món lliure, bona part del qual no era gaire lliure, d'una amenaça que ells sabien que no existia. Eisenhower havia dit, en privat naturalment, el pitjor que ens podria passar si hi hagués una guerra seria guanyar-la. Què en faríem de la Unió Soviètica? Resulta que els governants occidentals, que estaven acostumats a usar la retòrica de la gran confrontació als missatges destinats al públic, no se'ls havia acudit que els russos s'ho poguessin prendre seriosament. Qui va tenir la visió més justa de la cosa va ser l'australià John Pilger, en sostenir que va ser el tercer món on van fer realment la Guerra Freda les potències occidentals, no contra els russos, sinó contra gent prescindible de pell fosca o negra, sovint en llocs d'una gran pobresa. Va ser no tant una guerra entre est i oest com entre nord i sud, entre rics i pobres, entre grans i petits. Certament, com més petit fos l'adversari, més gran semblava que era l'amenaça, perquè el triomf dels dèbils podia convertir-se en un exemple que podia esdevenir contagiós. L'amenaça d'un bon exemple, com va dir una vegada Oxfam, de manera que els dèbils eren els enemics i encara ho són. El doble afany de seguir beneficiant-se dels recursos que produïen aquests països i de controlar-los políticament, que era una condició per mantenir la seva explotació,
va dur a tota una seqüència d'intervencions directes i indirectes amb l'afegit d'assassinat de líders incòmodes que venen a compondre aquesta gran guerra de recuperació colonial que els nostres llibres d'història desconeixen, relegant les seves diverses parts a capítols marginals de la Guerra Freda. Necessitem desprendre'ns d'aquesta visió racista que infecta bona part de les nostres consideracions sobre el passat i el present. El gran enemic legitimador és ara el terror islàmic. Potser fora hora de recordar que el terror islàmic no existia abans de 1945, que el van practicar els nord-americans al Líban, com ho va reconèixer Carter, i que es va desenvolupar i consolidar els campaments que la CIA havia organitzat a Afganistan, on s'entrenaven grups de guerrillers finançats a mitges pel govern nord-americà i pel de l'Aràbia Saudita. El que s'està organitzant en aquests moments torna a ser, en realitat, una gran guerra dels rics contra els pobres, però d'un caràcter nou i diferent. Del que es tracta ara és de barrar-los l'accés a un món desenvolupat que no els necessita ja com a força de treball, com quan els usava com a esclaus per produir tabac, sucre, cafè i cotó, les plantacions del Carib o de Nord-Amèrica. Ara els cal defensar-se de l'arribada de nous immigrants. Els mètodes que abans s'utilitzaven per vigilar els submarins soviètics es fan servir ara per controlar els petits vaixells de pesca que carreguen també immigrants indocumentats. El sistema es complementa més amb acords amb els països d'Amèrica Central per tal que els ajudin a aturar el flux dels immigrants retenint-los a les presons o en camps d'internament amb suport financer nord-americà. La batalla més important, però, és la que es desenvolupa als Estats Units mateix, d'on el president Obama ha expulsat ja 2 milions d'immigrants. En el cas d'Europa, la frontera que la defensa del sud no és tant el mar, que resulta molt permeable, sinó que es basava en acords amb els governs del nord d'Àfrica per aconseguir que fossin ells els que aturessin la riuada dels immigrants de l'Àfrica Negra a canvi d'un pagament adequat. Aquest sistema ha estat funcionant amb una certa eficàcia fins a uns anys, però ha començat a fallar, com ho posen en evidència les arribades en massa a Lampedusa o a Melilla. Som, per tant, davant d'un panorama en què les dues dimensions de la pau i la guerra han canviat substancialment de sentit i ens obliguen a mirar el món amb uns altres ulls, amb una consciència capaç de percebre'l en tota la seva complexitat. No em sembla seriós que els debats acadèmics es dediquin a decidir què és o no és una guerra. Ens cal aprendre a combatre les formes diverses que pren avui la violència adreçada contra col·lectius humans, sigui la que es vulgui la seva naturalesa, i denunciar els interessos que la promouen i en treuen profit. Gràcies.